Jo, Erika Guerola. Jo, Sonia Fernández. I jo, Daniel García, i volem recomanar-vos un conte que s'ha agradat molt. Es diu Oliver Barton és una nena. El seu autor és Tom DePaola, un autor americà que ha guanyat importants premis i ha publicat els seus llibres en més de 15 països. És un àlbum il·lustrat escrit en 1979, però que segueix en actual pel seu missatge reivindicatiu. Planteja una història de sexisme, discriminació i intolerància pel fet de ser diferent. Volem recomanar este conte perquè ens transmet que encara que siguem diferents, no ens hem de burlar un dels altres. Jo te'l vull recomanar perquè és un conte que explica que cadascú té uns gustos i no per això ens tenim que burlar. A mi m'ha agradat perquè em diu que hem de fer el que nosaltres volem, encara que siguem diferents. Este libro lo tenéis que leer porque es súper divertido y además nos enseña que cada persona tiene unos gustos. Este conte podeu trobar-lo a la Biblioteca Municipal d'Onda, així com